Nadia Anjuman, Herat, 1980-2005. Poeta i periodista afgana, destacada impulsora dels drets de les dones. Va crear cercles de lectura en contra del règim del seu país. El 2005, poc abans de morir, assassinada a cops pel seu marit i la família d'aquest, va publicar el llibre Gol Edudi, un plany sord. El so de les verdes petjades és en la pluja. Ens arriba des de la carretera. Ànimes assedegades i faldilles empolsegades arriben del desert. La seva ardent respiració i el miratge fos de les seves boques seques de pols cobertes. Ens arriben ara, des de la carretera, els seus turmentats cossos. Noies criades en el dolor, l'alegria allunyada de les seves cares, cors vells i solcats d'esquerdes. No brollen somriures en els inhòspits oceans dels seus llavis. Ni una llàgrima brota del sec riu dels seus ulls. Oh, Déu, podria ignorar si els planys sords que saltaren del cel atansen els núvols. El so de les verdes petjades és en la pluja.